el pas per totes les empreses, la gent, veure com es treballa, en què s'innova. Crec que hi ha moltes coses que es fan, que estan a la vora i que no sabem. El més important que m'emporto és veure que les empreses no són tan distants com semblen, que és molt més fàcil contactar-les, que en realitat són persones les que hi ha darrere les empreses. A mi m'ha agradat visitar les instal·lacions de les empreses a les que vaig poder anar per conèixer de diferents àmbits des de dins, com es potabilitza l'aigua o com treballa en el port. Sempre hi havia algú de l'empresa que tenia certa responsabilitat, que ens explicava, ens acollia i ens proposaven algun repte. Cada empresa lanza un reto, escoges un reto y al final lo que haces es como preparar una propuesta que normalmente la harías en más tiempo y la tienes que hacer en un tiempo bastante corto y tienes que centrarte realmente en lo importante. Hi ha hagut diferents enfocs per part dels mentors, diguem-ne, però la veritat és que el feedback ha sigut bastant positiu en tots els casos. Aquest intercanvi entre mentors, empreses, companys, la temàtica, tot això suma. Treballar amb gent de diferents camps amb un sol objectiu. Això seria potser la definició així concreta del que seria l'Innobus. El primer dia puges, seus a un lloc, no saps exactament qui és qui, vas parlant una mica o menys, però després ja en seguida va fluint tot i crec que l'espai que és el bus apropa. Jo vaig tenir dubtes a l'hora d'apuntar-me. Al començament no sabia si fer-ho o no, perquè tampoc sabia si tenia aquest esperit tan emprenedor, però crec que és una oportunitat que no s'ha de deixar passar. Jo diria que val la pena dedicar almenys les 2 setmanes de l'Innobus, deixar les altres coses i fer-ho, perquè coneixes moltes empreses i molta informació nova en poc temps. Este tipo de iniciativas lo que hacen es que gente que igual no pensaba en emprender o tiene como una especie de, quería probar a ver si le gustaba o no, pues al final se lleva una sorpresa y en el futuro emprende. Bueno, jo he coincidit amb bastanta gent que estava en un moment de la seva vida, igual que jo, que no sabia molt bé què fer. Al final no és només qui ets tu pel que has estudiat, sinó qui ets tu pel teu bagatge. És una bona oportunitat per trobar-te tu mateix o per començar a trobar-te tu mateix.